La reunió va servir per posar en comú les estratègies per difondre les poblacions incloses com a destinació turística. En aquest sentit, un dels objectius que s'han fixat és la introducció de la difusió en els mercats asiàtics. Lo primero de todo, consolidarnos como destino nacional, que nuestros municipios sean conscientes de la riqueza que supone la gastronomía para nosotros como una fuente de atracción de turismos, y segundo, dar el salto al exterior. Es lo que se ha venido haciendo en estos años más tímidamente, pero queremos en este año 2014 reforzarlo con presencias en diferentes países europeos y también en países asiáticos, que ahora mismo parece que también son una fuente de turistas que tenemos que intentar captar como sea. Aquesta era la primera vegada que el municipi costaner del Montsià feia l'amfitrió de la trobada. El seu alcalde ha volgut treure importància de l'afectació que podia tindre el procés sobiranista en la promoció conjunta sota la marca Saborea Espanya i no hi veu inconvenient per seguir-la usant si mai Catalunya optés per independitzar-se. Nosaltres sí que tenim els nostres ideals, les nostres aspiracions, però estem condemnats a anar tots de la mà. Estem en un país que tenim una riquesa gastronòmica i culinària increïble, ja ho veieu, les promocions que fem, sobretot a nivell internacional, han d'anar tots plegats i, per tant, lluny de ser cap tipus de diferència, això ens uneix a tots. Saborea Espanya inclou una vintena de ciutats de tot l'estat, entre les quals a Corunya, Ciutat Real, Logroño, Menorca o Vinaròs.